Ara mateix soc becari d'Esports a RAC1 des d'aquest juny fins a mitjans de setembre. Estic al programa 100 metres i faig tota la tasca de redacció i locució de peces, directes i anar a cobrir la informació esportiva de l'estiu. Vaig adonar-me'n que havia de buscar altres coses si volia veritablement aprendre una miqueta de la professió d'una forma més aplicada. Vaig trobar els tallers radiofònics i crec que, a més que tenen els millors professionals de tots els sectors, és la millor manera que he trobat en aprendre. És a dir, no exagero si et dic que jo he fet 3 cursos i m'han servit més que els 4 anys de carrera. Els millors mitjans, més pràctica que no pas en tots els meus anys de formació acadèmica, i t'ajuda molt a comprendre com es treballa a qualsevol redacció, ja sigui de tele, de ràdio o de premsa.